Hola, company Stavka. El Jordi em preguntava com havia fet el cel de la foto aquella. El millor que puc fer és explicar-vos-ho i així vosaltres podeu anar seguint el tutorial i anar-ho fent a casa tranquil·lament. Bé, en primer lloc, obrirem la imatge. La tenim aquí a tutorials i li direm que ens l'obri amb el Photoshop CC. Ja la teniu. L'ajustarem a la pantalla. Jo per fer utilitzo els filtres de Nixomware. Tinc tot el paquet, llavors me'n vaig a filtros, Nix Collection i agafo el Color FX Pro. El tindrà posat la gravació de pantalla, tot s'alenteix bastant a l'ordenador. Bé, llavors agafo el Bicolor Filters. Definit per l'usuari. Bé, aquí tenim això. Llavors, aquí escollirem el color de dalt. El color el farem claret i ens anirem cap a un to així, podríem dir. Vermellós. Podríem dir que aquest ens agrada. Agafarem el color de baix, agafarem un color més aviat claret i neutre, que no ens perjudiqui massa la imatge del color de baix. Bé, ja ho tenim. Ara, l'opacitat, aquí la podem augmentar o disminuir. Podem augmentar l'opacitat, la barreja, el desplaçament vertical, podem fer-ho més... Podem deixar-ho així, per exemple, i aquí ja està, li podem fer la rotació, que ens ho faci més per una banda, per una altra manera. Nosaltres farem una miqueta... Així és com si el sol se'ns posés més aviat per la dreta i tal. L'opacitat li pujarem una miqueta. I el desplaçament vertical el tocarem una miqueta més. Bé, doncs ja ho tenim, en principi ja ho tenim. Bé, ara anirem a veure com li afegim la pluja. El primer que hem de fer és crear una capa nova. Llavors ens assegurarem que ho tenim a 8 bits per canal, perquè si no alguns filtres no ens funcionarien bé. I a continuació anirem a imagen, o sigui, edició, rellenar, i li direm que ens ho rellene en gris al 50%, opacitat 100, mode manual i OK. I ara ja tenim la nostra capa i tal. Llavors anirem a filtro, ruido, i li direm añadir ruido, i li direm que ens el faci monocromático, gaussiano, i li deixarem el soroll al 100%. Ho donem a l'OK, molt bé. Llavors, a continuació, ens anem al filtro, desenfocar, i ara diem que ens el desenfoqui. Llavors, a continuació, ens anem al filtro, estilizar, viento. I aquí agafem vendaval. I li diem... Doncs mira, des de la dreta o des de l'esquerra, que li direm des de l'esquerra. I li diem acceptar. Repetirem l'operació, filtro, estilizar, viento, vendaval. I repetirem l'operació una tercera vegada. Estilizar, viento, OK. Llavors,
llavors quan tenim això, anem a invertir la selecció. Ajustes, invertir per fer la negativa. Vale, ja tenim el filtro negatiu. Llavors ho farem més petitet perquè puguem manipular-ho. Ho farem més petitet. I aquí senzillament ens anirem a Arxiv, Edició, Transformació Híbrid i agafarem la nostra capa. La girarem per donar-li a l'angle de caiguda de vent de l'aigua, que puguem dir que li donarem un angle així, que la pluja vingui una mica de cantó. L'estirarem per cobrir tota la nostra imatge. Vale. I li donem a l'enter. Molt bé. Però no se'ns veu res. Ara tenim que vindre aquí dalt, a normal, i anar a trama. I ja tenim aquí la nostra pluja. Però tenim molta, potser massa. No ens agrada tanta pluja. Com podem actuar sota la pluja? Pues senzillament anant a la imatge, ajustes, niveles. I aquí podem fer... Ara no ens deixa, va, és igual. Podem fer que ens desaparegui pràcticament tota la pluja o que la pluja ens vagi augmentant. Senzillament movent els nivells. Aquí deixarem una pluja discreta. Deixarem una pluja discreta. Ok. I aquí ja tenim la nostra... Senzillament, llavors ens anem a capa, a acoblar imatge, i ja tenim la pluja feta. Arxivo, guardar com, ho guardem, li posarem aquí perquè no ens matxaqui la imatge original, li posarem meu, li diem guardar, fer una mica més petita, va, 121 cas en tenim prou, i ja està, ja tenim acabat el tutorial. Ara ja estarem aquí, la nostra imatge normal, o sigui, la nostra imatge amb la meu i la nostra imatge original. Com veureu, és molt fàcil de fer tot plegat. Hi ha diferents mètodes de fer-ho. Jo ho faig així, és possible que hi hagi mètodes més bons, utilitzant atajos de teclado i utilitzant altres coses. Cadascú tenim la nostra manera de fer i aquesta és la meva.